Un poble. Bé, jo crec que és allò plural. S'ha de nodrir de la riquesa cultural de tots els racons del poble i escoltar totes les veus, per molt diverses que siguin. Un poble també s'entén com allò amb humilitat, que no entén de privilegis, que et parla de tu a tu. Hem de viure com vius tu. Un poble participatiu és aquell que ens ajuda a decidir a l'hora de prendre decisions, que ens fa preguntes, que consensua el seu futur. I bé, en definitiva, és un lloc fratern. Al final, la nostra funció és la de no deixar enrere ningú. Estem orgullosos d'allò que fórem, del que som i del que junts serem. I per això som poble. Algemesí, el poble que volem.